Mos han passat dijous de la setmana que ve a seguir negociant. Sí que pareix ser que hi ha moviments, hi ha petites coses que s'han avançat, però encara estem en fora del que realment volem. Nosaltres, les mobilitzacions que tenim previstes per aquest dimecres segueixen congelades, però sí que tenim pensat, efectivament, si la cosa no va a bon port, tirar cap endavant. Haver d'incrementar la carrera professional pels docents i avançar en el temps aquestes propostes calendaritzades que se proposaven i també una reducció lectiva de 8 i 23 hores per professors i mestres perquè ho necessiten. I també amb un pla d'infraestructures que acompanyin unes ràtios. Com ja vàrem dir en el principi de les negociacions, no frissarem per acabar-les, però sí que frissarem per negociar, en el sentit de que ens tornarem a veure dijous, les hores que facin falta, i tot per rebessar el millor acord pels docents. Faltaria calendaritzar determinades qüestions, no? Perquè en aquest document, en aquest moment, està bastant a l'aire, és bastant falta una concreció en la redacció. És hora d'aplicar exactament les mesures. En quin moment començaran a entrar en vigor aquestes mesures? Que si hi ha mobilitzacions, nosaltres aturarem la negociació. Això vull dir que se tingui clar. Hem d'encaixar aquesta proposta, per tant, que jurídicament sigui viable, dir que nosaltres no facem un acord que sigui legal o il·legal i que realment les nostres propostes econòmiques durant aquests 4 anys que ha de durar aquest acord siguin viables econòmicament, és a dir, que hi hagi dos bes per fer-los fer viable. Això és una mica la qüestió.